Així va quedar la torre de Can Pere Mussón a Sant Llorenç després d'un temporal en desembre de 2016. I així és com es troba actualment durant el seu procés de rehabilitació. Unes feines criticades a les xarxes socials on s'ha denunciat que no es fan servir tècniques tradicionals per aixecar de nou la torre. No obstant, els propietaris de la finca i de la casa, que es convertirà en un agroturisme, asseguren que els mètodes i els materials emprats s'han decidit després d'haver consultat amb 8 experts i d'una anàlisi profund, són legals i tenen el vistiplau de la Comissió Insular d'Urbanisme i Patrimoni del Consell d'Eivissa, la FIOTUPA. De fet, dels 320.000 euros en què està pressupostada la reforma, el Consell en paga quasi 110.000 a través d'una subvenció. D'altra banda, també ha sorprès que davant la font de Can Pere Mussón, que és un bé catalogat, ja no hi sigui la pica. Tant el Consell com els propietaris de nacionalitat francesa han explicat que la tenen guardada perquè ningú se l'emporti, ja que es va descobrir que l'havien desferrat per intentar endur-se-la. Els amos la tornaran a col·locar en el seu lloc quan creguin que ja no corre perill.